No em feu riure, per favor. On són les bones maneres? On és l'educació? I on la nostra cultura, perduda en l'horitzó? Fosc cinisme m'aclapara, i tu et rius del meu cognom. Qui dirigeix l'estultícia d'aquest teatre de porcs? Puccinelli, sense treva, es cometen la raó. Ahir vaig veure una vaca que volava pels contors. Lluïa silueta vella i feia forta pudor. La gent, quan l'assenyalava, es desmaiava d'horror. Ella cantava una farsa, ho entonava sense por. Les seves paraules tosques insultaven a tothom. Deia que a Dinamarca el poble anava de tort, que els governava una meuca que es venia per un mos. Els ciutadans s'enfollien, renegant de l'obagó. D'un plegat, aquella vaca parlava un català culte, embadalia les masses amb una fina dicció. Sense embuts mal parlava, preocupada pels triftongs. Opinava ben tossuda que no tenien perdó de permetre a alguns polítics empastifar l'idioma, difuminant la cultura, renegant i maleint, per fingir sense pudor davant de la galeria que Holanda és nostre futur i Dinamarca un regal on ens hem d'emmirallar per ser un país de debò o procurar-nos consol. Els havien tocat la butxaca i el forat era molt gros.